Doncs bé, jo avui us parlaré de les xarxes migratòries transnacionals i també de la gestió del multilingüisme en el locutori, que com veieu entenc com un espai que està gestionat entre persones migrades. Llavors això és part de la meva tesi, que és una etnografia d'un locutori, bàsicament, i avui m'agradaria presentar aquests 7 punts. Primer, molt breument, les preguntes de recerca que van motivar aquest anàlisi. Després, també molt breument, 4 punts metodològics sobre com em vaig aproximar al locutori. I en el punt número 3, el context en el qual es troben les persones migrades de les quals parlaré i el context en el qual no només sorgeixen sinó que també es consoliden els locutoris. Després, en el punt número 4, parlaré d'uns règims institucionals establerts, és a dir, d'una sèrie de barreres lingüístiques, legals, etc., que es troben les persones migrades quan intenten tenir accés a les TIC, a les tecnologies de la informació i la comunicació, en el context català. Perquè així entendrem com en el punt número 5 de l'anàlisi explicaré el per què crec que els locutoris han esdevingut una alternativa per a aquestes persones per tal de sobreposar-se a les barreres que he trobat. Llavors també en el punt número 6, un cop ja dins dels locutoris, parlaré de les problemàtiques que les persones migrades es troben un cop hi són dintre, també per tenir accés a les comunicacions. I a les conclusions bàsicament resumiré el que crec que he après sobre la llengua i la societat i les llengües de la immigració i els seus espais transnacionals en aquest estudi. Llavors, les preguntes de recerca. Bàsicament, en l'estudi més general el que volia entendre és què significa ser una persona migrada, altament multilingüe, que intenta tenir accés a la comunicació transnacional en el context català. Llavors, la primera pregunta més general que em feia és com s'organitzen les xarxes migratòries transnacionals, però a nivell local, a Catalunya. Llavors, més concretament, mirava quins espais de comunicació tenen el seu abast i quins espais nous de comunicació s'estan creant, però al marge dels règims legals, les limitacions econòmiques i les barreres lingüístiques establertes, per una banda, a través de l'Estat i de la maquinària de l'Estat i per l'altra banda a través del sector privat, més concretament del sector de les telecomunicacions. I en la búsqueda d'aquests espais de comunicació que estan establint les persones migrades, això em va portar directament a l'anàlisi dels locutoris. Llavors, sobre els locutoris, el que volia entendre és quins són els processos socials en relació a la nova economia globalitzada que ens poden explicar la consolidació d'aquests negocis ètnics, on crec que les persones migrades, com intentaré ensenyar, poden assolir un cert grau d'agència o poder social i, en certa mesura, es poden sobreposar a la marginalització lingüística. Llavors, ja un cop dins dels locutoris, també volia entendre quins són els nous règims comunicatius, els nous règims lingüístics que s'estableixen en un espai regulat entre persones migrades. Llavors, en altres paraules, volia entendre com es gestiona un multilingüisme de llengües al·lòctones des de baix, des d'aquestes pròpies xarxes. I també volia entendre, finalment, el rol de les llengües locals dins d'aquests espais discursius nous. Llavors, a punts metodològics, molt breument. Bàsicament vaig enfocar les dades des de la perspectiva de la sociolingüística crítica. I el que vaig fer servir són les eines de l'etnografia per observar i perseguir les trajectòries d'un grup molt heterogeni, d'unes 20 persones migrades, que organitzaven les seves vides transnacionals a l'entorn d'un locutori situat en un barri que jo anomeno El Paso, a la perifèria de la comarca del Vallès Occidental, a prop de Barcelona. Llavors, el que vaig fer bàsicament va ser a través de l'observació participant, em vaig instal·lar en el barri i d'allà, quan em van donar accés al locutori, doncs vaig poder observar aquestes 20 persones dins del locutori, des del 2007 fins al 2009, i després em van deixar tenir accés a altres espais discursius, a casa seva, a les seves feines informals, i el que va anar molt bé va ser també al carrer, als bancs de davant del locutori. El tipus de dades que vaig recollir, com teniu aquí, són bàsicament el puntal de l'antropologia, que és la descripció del context, de les ideologies sobre la immigració, de les ideologies sobre la llengua que tenen les persones migrades, les seves pràctiques sistematitzades comunicatives i mediades a través de les TIC i també les seves pràctiques multilingües quan parlen. Després, en segon lloc, també vaig realitzar entrevistes en profunditat i he recollit algunes dades documentals i materials visuals, com són, per exemple, el registre dels rebuts de les seves trucades telefòniques als locutoris, o les transferències bancàries, o alguns dels missatges de text que s'enviaven els uns als altres, o també la publicitat del sector de les telecomunicacions multilingüe, etc.
I en quart lloc he fet servir dades dels censos, per exemple, per entendre quants locutoris hi havia en l'àrea que vaig investigar. I ara ja passo al context. He dividit aquesta secció en 3 parts. Primer presentaré el barri, molt breument, després presentaré els informants, les 20 persones que vaig investigar, i finalment parlaré del context en el qual els locutoris emergeixen. Bé, del context, doncs, com he apuntat anteriorment, El Paso és un barri molt marginal, de classe obrera, que té una alta taxa de desocupació i crim organitzat. Dues altres característiques és que un 11,13% de la població és estrangera i que el castellà està clarament per sobre del castellà. El català no. M'he confós. El castellà està clarament per sobre del català i d'altres llengües locals en el mercat lingüístic local. Sí? El castellà. Molt bé. Llavors, sobre els informants, la primera cosa que me'n vaig adonar és que participen, quan vaig entrar al locutori, és que participen plenament de la societat en xarxa. I amb això vull dir que estan altament interconnectats entre ells, bàsicament a través del telèfon mòbil, en connexió amb les targetes de prepagament, el que anomenem les targetes SIM, que avui s'anomenen la cola social de la migració transnacional. Llavors, havien nascut al Pakistan, a Romania, al Marroc i també a Llatinoamèrica, Equador, la República Dominicana, etc. I tenen entre 27 i 52 anys. La majoria són indocumentats i no tenien una feina formal. Tot i que és molt important entendre que hi havia un petit grup que van entrar a treballar i treballaven com a el que coneixem com a treballadors de la llengua, que havien accedit a una feina dins de l'economia local a través de la comercialització dels seus capitals lingüístics. Amb això vull dir que havien estat contractats bàsicament perquè dins del barri podien atendre la clientela migrant a través de les seves pròpies llengües. I ara ja passo al tercer punt del context, que són els locutoris, i bàsicament el punt que volia dir, o una de les coses que volia emfatitzar, és que els locutoris són el resultat de les dinàmiques de la globalització. En aquest mapa que teniu aquí, són 2 mapes comparatius, de fet, és la comarca del Vallès Occidental, i podeu veure que tenim 23 municipis. Llavors veiem que hem passat de 21 locutoris al 2001, color gris, a 212 locutoris al 2008. Això és un increment del voltant d'un 10% en menys de 8 anys. Llavors, més o menys. Sí? De quant? De 21 a 212. 1.000%. M'havia descomptat. Llavors, quan mirem quan i on emergeixen, veiem que emergeixen bàsicament a partir del 2000 i després dels 3 processos de regularització per part de l'estat espanyol, 2000, 2001, 2005, perquè un cop legalitzats podien establir els seus propis negocis ètnics. També veiem que s'estableixen en localitats urbanes amb el percentatge més alt de residents estrangers, és a dir, en les localitats que estaven més grises en el mapa. Per exemple, on hi trobem 10 locutoris o més és en localitats on hi ha un mínim de 3.000 persones residents estrangeres registrades. Una altra característica dels locutoris és que han esdevingut un negoci altament rendible. Per exemple, el locutori que vaig observar podia rebre al dia 160 usuaris que feien unes 200 trucades també al dia. I l'amo del locutori, no el treballador, l'amo, guanyava 4.500 euros nets al mes, per tant, altament rentables. I l'última característica és que el sector formal de les telecomunicacions, el sector privat, ha iniciat una campanya altament competitiva amb els locutoris, sobretot a partir del 2004. Un exemple molt concret, la multinacional telefònica, que estic segura que tots coneixeu, doncs ha hagut de baixar el preu de les seves trucades internacionals un 45%, segons Consumer, a partir del 2004. Per tant, un negoci rendible. I ara passaré a parlar de les barreres que us comentaven, que es troben les persones migrades. Primer parlaré de les barreres de l'Estat i després de les barreres que ens trobem per part del sector de les telecomunicacions. És a dir, que hi tenim 2 parts en aquesta secció. La primera per part de l'Estat és que, com sabem, els estats-nació moderns
exerceixen el control de la ciutadania a través de les telecomunicacions, també. En el cas del context de l'estat espanyol, es va aprovar una llei el 2007, que de fet es va implementar el novembre de l'any passat, a través de la qual es deia que era il·legal tenir un número de telèfon mòbil, és a dir, una targeta SIM, si no s'estava documentat i registrat. Aquesta llei, que es va presentar sota el logo Identifícate, doncs tenia com a objectiu més neoliberal, diguéssim, assegurar més la ciutadania. El que passa que, com a conseqüència d'això, les persones que no estaven documentades però que volien tenir accés a les xarxes formals de comunicacions es trobaven de sobte desconnectades de la xarxa formal. Per tant, una de les primeres barreres, una barrera legal. I ara ja passaré directament a parlar del sector de les telecomunicacions. Abans de començar, per situar-nos una mica, volia comentar que el 1999 hi havia 3 operadores de telefonia mòbil i avui n'hi ha 29, el 2009. D'aquestes, des del 2006 van sortir 6 operadores que s'autoanomenen operadores de telefonia ètniques, és a dir, 6 operadores que des del 2006 proveeixen serveis a les persones migrades. Diuen que proveeixen serveis a les persones migrades. Llavors el que ha passat és que en el mercat de telefonia mòbil, en el context de l'estat espanyol, està arribant a nivells de saturació. Penseu que tenim una mitjana de 2-3 mòbils per unitat de convivència a l'àrea metropolitana de Barcelona. Llavors havia de buscar nous mercats i se'n va adonar que les persones migrades gastaven un 40% més en telecomunicacions que les persones que no havien migrat. De manera que van començar a veure a les persones migrades com el seu nou nínxol econòmic. Llavors el que ens trobem, espero que aquest gràfic sigui clarificador, és que quan mirem el percentatge de noves adquisicions de nous usuaris per part de les 29 operadores que tenim a l'estat espanyol, veiem que les operadores més tradicionals, que també poden ser multinacionals, com per exemple el color que teniu d'aquí, color blau, que és el Movistar, estan perdent les adquisicions noves. Mentre que el que teniu en groc, que està encerclat, són les noves operadores de telefonia mòbil, en les quals incloc les 6 operadores que ofereixen serveis a les persones migrades, que si mirem les actuals adquisicions de nous usuaris, doncs estan guanyant terreny, ja són més del 25%. Bé, tornem a les barreres, després del context. Una de les primeres coses que me'n vaig adonar és que el sector privat treballa a vegades en aliança amb l'Estat, de manera que no només demanen una ciutadania europea, sinó també tenir permís de treball per tenir accés a contractes telefònics formals. I l'altra barrera, és a dir, una altra barrera legal, i l'altra barrera és que participa plenament de la creació d'una categoria o d'una identitat social que es coneix en els mitjans de comunicació, segur que l'heu sentit, com el segmento inmigrante. I fa això utilitzant un règim ideològic neocolonialista, és a dir, presentant el fenomen migratori com si fossin persones que estan només de pas, persones emocionalment inestables, persones dependents dels llocs d'origen, etc. De manera que aquesta és una de les altres barreres més ideològiques. Llavors passem al terreny de les barreres lingüístiques dins del sector de les telecomunicacions, la tercera barrera. Bàsicament, el que intentaré demostrar aquí és que el sector privat desconeix moltes de les pràctiques lingüístiques de les persones nouvingudes i, de fet, en molts casos, no s'adequa a les seves necessitats comunicatives. Llavors vaig investigar les pràctiques lingüístiques de les 29 operadores en 3 espais diferents, a les seves botigues de telefonia mòbil i els pamflets que repartien, en les seves pàgines web i, finalment, en els seus centres de trucada. I me'n vaig adonar que les 29 operadores gestionen la diversitat lingüística bàsicament a través del castellà com a única llengua o del castellà com a llengua de defecte. Llavors, òbviament, moltes de les que són multinacionals també proveeixen serveis en altres llengües. El que passa que aquestes solen ser llengües dominants, llengües globals, llengües que són majoritàries dels estats-nació, llengües europees, etc. Bàsicament, l'anglès i el francès, l'alemany, etc. Però en el cas de les llengües de la immigració, en el context català i en l'estat espanyol, doncs el tractament d'aquestes llengües al·lòctones és anecdòtic. Per exemple, vaig trucar a una operadora
ètnica i em van dir que si volia serveis en àrab estàndard modern només podia trucar els dissabtes a les 4. Això també ens demostra que el seu tractament no és sistematitzat. I de fet només vaig trobar que traduïssin tarifes, vaig trobar algunes companyies que ho feien en romanès i en àrab estàndard modern. De manera que, pel que fa a la llengua, molta de la informació i els serveis esdevenen inaccessibles, almenys per les persones nouvingudes. Amb això el que intento dir és que la competència multilingüe que s'autoatribueixen moltes de les companyies que vaig analitzar, de fet és un actiu econòmic, un simple leitmotiv que no acaba d'adequar-se a les necessitats comunicatives de les persones migrades. Bé, fins aquí he parlat de les barreres i ara passo a veure com intenten sobreposar-se aquestes barreres les persones migrades. I això, com he dit, és el que em va portar a observar els locutoris. Per tant, en aquest apartat, número 5, parlaré de per què crec que han esdevingut una alternativa. I bé, bàsicament, doncs, em vaig adonar també que es poden generar espais de subversió d'aquests règims quan les persones migrades estableixen els seus propis negocis ètnics, bàsicament per 4 raons. La primera, perquè els locutoris no només proveeixen telecomunicacions, sinó que també proveeixen recursos materials que són claus per la supervivència transnacional. Per exemple, accés a assessorament legal gratuït, un sostre o accés a lavabos per persones que no havien trobat casa, aigua, menjar, tabac, etc. A part d'això, a part d'això, també esdevenen un espai d'accés a altres xarxes socials de persones migrades també que controlen i redistribueixen altres recursos que també són claus, com bàsicament informació i coneixement sobre les societats d'acollida que abans les persones migrades havien d'anar a buscar altres llocs, com per exemple ajuntaments o ONGs. I dins dels locutoris me'n vaig adonar que s'ho autogestionen entre ells des de baix. Una altra de les raons és que aporten una infraestructura social i també el capital humà que és necessari per tenir accés a les telecomunicacions. Per exemple, els locutoris subverteixen sistemes de control de la ciutadania perquè no sé si sabeu que en un locutori pots accedir a una targeta SIM sense haver de donar les teves pròpies dades personals, o s'adeqüen molt més als horaris i a les vides de les persones migrades. Per exemple, com sabeu, obren dissabtes, diumenges, fins a mitjanit, etc. Ofereixen tarifes molt més econòmiques per les trucades internacionals, no per les nacionals, i també, molt important, estableixen xarxes de crèdit i de pagament informals i que estan autorregulades per ells mateixos, per les mateixes xarxes de persones migrades. Per exemple, hi havia una persona que no va poder pagar la seva trucada i el que va fer va ser agafar la seva targeta de residència temporal, donar-la al treballador del locutori, marxar a buscar els diners i tornar i recollir-la. Això és el que vull dir per xarxes de pagament informal. I després el que crec que és clau i que crec que per això també són una alternativa als locutoris, és que els locutoris doten els usuaris d'alfabetització tecnològica, del que coneixem com a tecnoliteracitat, ja que els treballadors, aquests treballadors de la llengua que comentava anteriorment, esdevenen mediadors informals i traductors multilingües, que no estan reconeguts ni estan pagats com a tals, que proveeixen serveis a clients que no havien anat a l'escola o que no estan alfabetitzats en les llengües globals d'Occident o que no estan familiaritzats amb els sistemes alfanumèrics o el llenguatge icònic i el mode escrit occidental. Llavors, per exemple, aquests treballadors de la llengua marcaven els números de telèfon per als seus usuaris o omplien els formularis de les transferències bancàries, etc. I aquí tenim un exemple de com es proveeixen aquests serveis multilingües des de baix, entre les seves xarxes formals. Llavors, el dibuix que tenim a l'esquerra, de fet, és un pamflet, ara l'encerclaré, és un pamflet escrit en àrab estàndard modern, d'una companyia de telefonia mòbil multinacional. És aquest d'aquí que teniu a la vostra esquerra. Llavors, aquesta informació se li va donar a una persona que venia del Marroc i que, de fet, no havia anat a l'escola i que era amazic. Per tant, no era accessible per aquesta persona. Això és un tipus de gestió del multilingüisme, mentre que dins del locutori funciona diferent. I ara, si mireu a la vostra dreta, aquí tenim un altre pamflet que estic intentant encerclar, que és una mica més informal, i aquest el va fer un usuari del locutori que va agafar la informació que li convenia
de la multinacional telefònica i la va traduir del castellà a l'urdú. Llavors, amb el seu company, que era el treballador locutori, el van fotocopiar, el van circular entre la comunitat pakistanesa que podia tenir accés a l'urdú i el van repartir amb tots els usuaris que hi havia. Això era un exemple de com es gestiona el multilingüisme en aquests espais, d'acord? I ara ja és l'últim punt del per què crec que han esdevingut una alternativa. I és que crec que en els locutoris moltes de les llengües de la immigració, moltes d'aquestes llengües que anomenem al·lòctones, hi troben el seu espai. I també hi ha un altre aspecte, que és que les pràctiques lingüístiques híbrides amb traces de pràctiques multilingües, d'alternança de codis, de fer servir dues llengües a vegades al mateix temps, etc., cobren legitimitat, és a dir, que en allà hi troben el seu espai. I de fet, aquest llenguatge més fluid i més híbrid, amb traces d'altres llengües, esdevé la norma per la comunicació entre grups de diferents backgrounds lingüístics. Llavors el que me'n vaig adonar, i si de cas ara ho podem comentar, és que fan servir un tipus de castellà, però que no és estàndard, al contrari, que és molt flexible i molt fluid i que té traces, i que també és multimodal, és a dir, que està escrit però té moltes traces d'oralitat. Algunes de les característiques és que aquest tipus de llenguatge més fluid, com us deia, denota una alfabetització que no és occidental, la coexistència de diverses llengües i també de diferents marcs comunicatius. Llavors l'he anomenada una mica el castellà de tots. Abans d'ensenyar-vos un exemple, que ara veurem aquí, us volia comentar que aquest tipus de llenguatge, al meu entendre, només cobra sentit en l'espai on s'articula. És a dir, que es fa servir dins de l'espai discursiu on té significat social. Per tant, s'ha d'entendre com a recurs lingüístic dins dels locutoris. I ara passarem a veure'n un exemple. De fet, en tinc dos, però començarem per aquest, que és un anunci de lloguer d'una habitació. No sé si el podeu veure gaire bé. Bàsicament té aquestes traces de llenguatge més híbrid, més fluid. Per exemple, la paraula habitació pot estar escrita com habitación o habitación sense H, etc. O el carrer pot ser carrer Montserrat, carrer Montserrat, etc. Llavors, aquest llenguatge més fluid, i també és el meu entendre, crec que es fa servir per circular recursos, com ara és el mercat de lloguer d'habitacions, no de pisos, d'habitacions, perquè me'n vaig adonar que hi havia altres pamflets que estaven impresos en un llenguatge castellà estàndard, el que passa que la gent no hi tenia tirada ni agafava els seus telèfons, ni intentava trucar-hi. Això durant 2 anys m'hi vaig trobar, perquè indexaven un tipus de llenguatge que estava fora de les seves xarxes, i llavors aquestes que us acabo d'ensenyar, més híbrides, al meu entendre els donava més confiança, de manera que és una manera de regular recursos entre persones migrades. Llavors, clar, podríem pensar que potser és anecdòtic, no? I potser en alguns casos sí. El que passa que dins dels locutoris ens trobem que aquesta mena de llenguatge més fluid, que no té tantes barreres, que és més híbrid, ha entrat en el terreny de la informació corporativa. Llavors, aquest és el segon exemple que tenim, i és un pamflet enorme sobre la targeta internacional Siempre Latina, i veiem que té pràctiques híbrides. Aquest suposo que no el podreu llegir, però jo us el llegeixo. Per exemple, Asunción pot estar escrit com Asunclon, Ucraïna pot combinar amb Ucraïna, Bogotà pot escriure's com Bogota, etc. I bàsicament amb això l'únic que intentava demostrar és que un tipus de llenguatge un pèl més flexible, un pèl més híbrid, ha entrat en els circuits de comercialització de les telecomunicacions en negocis pròpiament ètnics. Aquest pamflet va ser repartit al locutori on vaig observar per una persona que havia nascut al Pakistan i que tenia el seu negoci al Raval. Bé, i ara ja passo a l'últim punt de l'anàlisi, perquè no volia quedar-me amb la idea de que els locutoris són la panacea o la solució a tot, sinó que un cop entren els locutoris, si bé és cert que poden sobreposar-se algunes barreres, també la població migrada, i repeteixo, des del meu punt de vista, crec que també es troba una altra sèrie de problemàtiques socials. Aquesta secció l'he dividida en 2 trossos i és bastant breu. La primera és el tipus de problemes socials que es troben i l'altra el tipus de problemes més de caire lingüístic que es troben. A nivell social, doncs, crec que viuen en el que Castells anomena, crec que aquest terme és bastant encertat, una unió conflictiva
forçada. I amb això què vull dir? Doncs bàsicament que els locutoris esdevenen un espai socialment jerarquitzat on es poden observar pràctiques d'exclusió socials, però reproduïdes entre diversos grups de persones migrades i també a través de la llengua. Llavors, un exemple més concret d'això és, o algun exemple més concret de com es duen a terme aquestes pràctiques exclusionàries, és que es realitzen a través de l'autoatribució o de la heteroatribució de categories o etiquetes socials o identitats socials que són poc ortodoxes, és a dir, que no crec que siguin molt conegudes, i mobilitzant els seus coneixements, els coneixements que tenen les persones migrades sobre gènere, classe social i ètnia. I aquí tinc dos exemples molt breus. El primer és el de les lagartes. Bé, dins del locutori em vaig trobar que les dones que venien de Llatinoamèrica s'autoanomenaven latines i van començar a anomenar les dones que venien de Romania lagartes, perquè deien que tenien accés a recursos del locutori de manera immoral, mobilitzant la seva sexualitat i els seus cossos. Per mi la competició també era de caire més de classe social, perquè les persones latines que vaig observar vivien en el bar on treballaven de manera il·legal o al carrer o a vegades a casa dels amics, mentre que les dones romaneses, a les quals anomenaven lagartes, havien llogat un pis entre elles. Un altre exemple d'aquest tipus d'identitats més poc ortodoxes, els falsos musulmans, perquè així també veieu un altre exemple d'una categoria entre homes. Doncs hi havia una competició afèrrima entre homes d'origen marroquí musulmans i homes d'origen pakistanès musulmans. I entre ells es criticaven molt per no ser prou musulmans, per no seguir prou els preceptes de l'islam, etc. Per mi la competició era més de caire religiós, per veure qui era una mica el líder espiritual o la persona que tenia més de caire moral en el barri, perquè s'estaven gestionant com muntar una mezquita, etc. Llavors, per mi la competició també era d'aquest caire. Bé, he parlat una mica d'algunes de les problemàtiques socials i ara parlaré de les llengües. I bàsicament, si bé he dit que algunes de les llengües hi tenien cabuda, doncs d'altres llengües, de fet, estan silenciades per les pròpies persones migrades. I si bé he dit que algunes pràctiques com més fluïdes hi tenen cabuda, d'altres pràctiques lingüístiques, de fet, estan sancionades. De fet, em va sorprendre una mica trobar-me que molts usuaris, de fet, la majoria, exigeixen un mercat lingüístic dins del locutori unificat en castellà. Llavors, tot el que té a veure amb el camp semàntic, tant dels números com de la tecnologia, clarament havia entrat dins del locutori a través del castellà. Llavors, el treballador pakistanès havia triat els seus 3 programes, tots en castellà, els rebuts eren en castellà, les cartes eren en castellà, les remeses estaven escrites en castellà, etc. I també hi havia pràctiques en castellà orals, que feien servir diversos grups de diferents procedències lingüístiques, però que tots repetien, i hi ha 3 exemples clars, com recarga, cabina, cambio, mañana, etc. A part d'aquests exemples, també veiem que hi havia una demanda explícita de que la llengua d'aquell espai, del locutori, fos en castellà. No només pels que eren majoritàriament castellanoparlants, sinó pels usuaris que no el feien servir sempre el castellà. I aquí tinc 2 exemples de les notes de camp. Primer tenim una dona que va néixer al barri i que s'entenia molt amb els treballadors del Pakistan i estaven fumant un cigarro a l'entrada del locutori i llavors es van posar a parlar els treballadors en urdu i panjabi i ella els va renyar. Hablar en español que estamos en España. Llavors, un altre exemple que tenim és d'una dona marroquina, una parella que venia sovint al locutori, que estaven compartint ordinador i estaven parlant en àrab. I llavors de sobte es van enfadar i ella es va enfadar, va agafar la bossa i crida «Que no me hables en árabe, coño, que estamos aquí». Llavors, bàsicament, dono aquests exemples perquè crec que està emergint un espai que està regulat bàsicament en castellà. Llavors, en aquest context ens adonem que altres llengües, com per exemple el català, doncs acaba sent una llengua externa i que no pertany als espais de migració com en el cas dels locutoris i que ideològicament, i poso èmfasis, ideològicament només, no en la realitat, ideològicament és una llengua que no pertany al repertori lingüístic dels usuaris.
I aquí, com que crec que haig de resumir, doncs el que intento dir, i per les dades que n'he extret, la meva lectura és que no és que no sàpiguen, no és que no el coneguin el català, no és que no hi tinguin contacte, perquè de fet ni tenen algunes pràctiques que denoten un coneixement del català, i no és que no el necessitin, perquè de fet el necessiten per treballar al barri. Per mi la idea seria que crec que molt malauradament han interioritzat la idea de que potser no és una llengua per ells. Bé, després en podem parlar. I altres codis minoritaris, he parlat del castellà, doncs ara parlo d'altres codis minoritaris, estan estigmatitzats, no només per altres usuaris, sinó per les pròpies persones que els parlen, perquè crec que hi ha una competició lingüística, ja que tenen una nova jerarquia en aquest espai discursiu del locutori, per veure qui té més veu en aquest espai. I ara ja acabo, són 2 exemples que tenim aquí per il·lustrar de com funciona aquesta competició lingüística. Doncs bé, quan li preguntava al treballador pakistanès com parlaven els seus clients, em diu: aquí hay mucho árabe, una mierda, hablan mal. Llavors una nena petita del Marroc el va sentir i li va respondre: pues a mí no me gusta el pakistaní, no sabem si urdu, punjabi, què. Pues a mí no me gusta el pakistaní, solo el árabe. Una mica per il·lustrar l'altre conflicte lingüístic que es troben dins dels locutoris. Molt bé, i ara ja passo a les conclusions, Primer, m'agradaria dir que crec que les noves tecnologies són una eina prou vàlida per endinsar-nos dins de les pràctiques multilingües de les persones migrades. Llavors, l'anàlisi dels espais autogestionats per persones migrades, però, insisteixo, al marge d'institucions oficials, al marge de l'Estat, al marge estrictament del sector formal de les telecomunicacions, etc., crec que és crucial per poder entendre com s'estructuren avui les noves xarxes transnacionals. Llavors crec que he intentat ensenyar 2 coses. La primera és que més enllà de ser simplement ciutadans que estan de pas, com se sol entendre, o simplement usuaris de serveis públics, crec que hauríem d'anar molt més enllà i adonar-nos que de fet les persones migrades han esdevingut nodes claus d'informació transnacional i que són un grup de consumidors molt actius i que tenen un cert grau de poder per poder influir en el mercat. I una altra de les coses que m'interessava destacar en aquesta presentació és que crec que la professionalització i la comercialització de les llengües de la immigració, de les llengües d'aquests treballadors de la llengua, són avui 2 dels aspectes claus o 2 dels aspectes rellevants que ens podrien dir moltes coses sobre el panorama sociolingüístic català. I ara faré un breu apunt sobre el sector privat. Doncs el que m'interessava destacar és que tendim a pensar que normalment és el sector públic el que gestiona la migració, les llengües de la migració, o potser el sector més voluntarístic de les ONGs. I jo volia enfatitzar que també de vegades és el sector privat, en el meu cas el sector de les telecomunicacions, el que juga un paper clau en el que anomenem l'acollida lingüística de les persones migrades. I quan analitzem de quina manera ho fa, veiem que com l'Estat participa del control de la ciutadania mitjançant algunes pràctiques que, de fet, al meu entendre, perpetuen la desigualtat social. Per exemple, fent servir estereotips sobre la immigració, proveint serveis monolingües en castellà, etc. Al mateix temps, però, és molt curiós observar que aquest sector privat, aquest sector TIC, obre una escletxa a través de la qual les persones migrades poden establir els seus propis negocis ètnics de telecomunicacions i els seus propis espais de comunicació amb un cert grau de poder o del que anomenem agència social. I ja l'últim apunt pel que fa a la nova economia globalitzada és que crec que aquests espais més alternatius ens estan dient que potser també hauríem d'incloure l'economia més informal en els nostres estudis sobre el que passa amb la llengua dins de l'economia, almenys en el context català. I ara ja acabo i m'agradaria acabar parlant de les 20 persones que van participar en aquest estudi, i és que crec que el que ens han ensenyat és que les xarxes migratòries actuals, almenys les del segle XXI, utilitzen la comunicació com una eina de supervivència i també com una eina de resistència. Llavors, al meu entendre, crec que han establert les seves pròpies institucions de la immigració, les seves pròpies institucions alternatives per autogestionar certs recursos. Tot i així, el que passa és que segueixen estant a mans d'iniciatives privades, com bé hem vist, i que aquests espais, com acabo d'ensenyar en la secció anterior, no són democratitzadors, perquè també hi trobem desigualtat social.
Un altre punt sobre aquestes 20 persones és que, en contra de la unificació lingüística del mercat en castellà o de pràctiques només monolingües, etc., les pràctiques comunicatives de les persones migrades demostren que la parla híbrida més multilingüe, més de barreja de llengües, està esdevenint la norma i no tant potser l'excepció en la societat en xarxa global. Llavors, les noves jerarquies lingüístiques, les que trobem almenys en els espais discursius del locutori, tendeixen a reproduir les jerarquies del mercat privat, per exemple, dient que primer va el castellà, etc. Però almenys les persones migrades s'apropien i redefineixen aquests ordres sociolingüístics pels seus propis fins, com hem vist, per exemple, per circular informació, la seva pròpia informació sobre les tarifes o per tenir accés a lloguers de pisos. Així, finalment, i amb això ja concloc, crec que les persones migrades han començat a connectar els desconnectats, però des de baix, amb iniciatives gestades des de les seves pròpies xarxes i des dels seus propis espais, demostrant que es poden incorporar en els règims legals i sobretot lingüístics i comunicatius contemporanis establerts amb un cert grau d'èxit. I llavors, ja per acabar, volia agrair el finançament que he tingut, el grup de recerca CIEN, que m'ha donat suport, les dues supervisores, la Mònica Heller i la Melissa Moyer, i, bàsicament, tota la gent que va voler participar a l'estudi, aquestes 20 persones del Vallès Occidental. Moltes gràcies, Maria, per aquesta presentació amb tants elements, i que segur que dona per molts temes de debat, que això és la clau, que és la intenció. Jo, bàsicament, tindria dues preguntes que estan relacionades sobretot en l'àmbit més laboral i empresarial, Parlaves dels treballadors lingüístics i, de fet, és un dels temes que crec que ja ha sortit en el postgrau, en alguna de les aules, però al teu entendre, aquests treballadors lingüístics, sobretot les característiques que tenen en l'àmbit que has estudiat és que no tenen una remuneració específica, i és un dels temes que és molt interessant de veure perquè tenen unes competències que aporten, que tenen un valor econòmic, i que, evidentment, segons tu, com hauria d'evolucionar això, aquests treballadors lingüístics, en quin sentit, vull dir, a nivell de remuneració o de reconeixement. Segurament és que ni ells se n'adonen que tenen aquestes capacitats. I l'altra pregunta està relacionada també en el que és els mercats pròpiament i en veure, en aquest cas que has analitzat tu, que les multinacionals no acaben d'entrar o no acaben d'entendre o de copsar la gran quantitat de recursos econòmics, diguem, o avantatges econòmics que tindria endinsar-se en aquest mercat, que no l'acaben de copsar i que de moment els guanys econòmics estan en mans locals, i veure com veus tu aquesta evolució, si tu creus que aquestes companyies estan entenent o no, o si creus que encara hi ha molt de marge perquè aquests mercats locals continuïn tenint l'hegemonia. Crec que quan va començar no vaig trobar res que em fes pensar que estava entrant en el mercat més formal, el fet de contractar persones altament multilingües en les llengües de la immigració, així que treballessin de manera més informal. Llavors, de la manera que ho vaig analitzar al principi, era fent servir un concepte que el fa servir Cameron i altres d'explotació lingüística, i per mi era un clar cas d'explotació lingüística. Aquestes persones, si els contractaven a mitja jornada, cobraven 800 euros si és que els cobraven, els 3 últims mesos no els pagaven, etc. I bàsicament no els que els hi fessin proves, sinó que és proves d'entrar ni el que fos, sinó bàsicament els deixaven una setmana sense cobrar i si se'n sortien de navegar en aquest espai més multilingüe, amb aquest castellà més híbrid i amb les altres llengües, es quedaven. I si no, doncs vaig veure 4 persones que van passar al locutori. Llavors crec que, en certa mesura, ara ha començat a entrar en el mercat. I el 2007 vaig trobar un petit anunci d'aquestes 6 operadores ètniques que us anomenava. Doncs hi ha una operadora que va fer públic, buscava treballadors lingüístics. Característiques: una llicenciatura, anglès, per suposat, i castellà també escrit. Pagaven 400 euros
tot el cada setmana sencer, tinc l'anunci, és un anunci oficial de la pàgina web, que vam endreçar, buscaven gent treballadora, que de fet al cap d'una setmana ja estava coberta aquesta plaça per treballar no sé quina part de l'estat espanyol. Repeteixo, una carrera, castellà escrit, anglès, sí, 400 euros, els hi donaven l'entrepà i era el cap de setmana sense parar, de 8 a 8. De 8 a 8. Tinc l'anunci, una altra hora el podríem penjar o el que sigui. I llavors també els deia, ideally, l'anunci estava escrit en anglès, que idealment hauria de tenir experiència en agafar el nínxol de la població migrada i parlar de les seves llengües. Llavors potser aquí estem veient una mica com s'està mercatitzant, no? El que passa que això un altre cop és el meu entendre. 400 euros, jo per mi és un cas d'explotació lingüística, no ho sé, vull dir que de moment no crec que estigui regulat com una altra persona que va i pot atendre en un centre de trucades d'un altre tipus de multinacionals, en anglès i en castellà, no crec que les condicions laborals siguin les mateixes. I pel que fa a l'altre dels mercats multinacionals, que no acaben d'atrapar, de veure si volen realment tenir aquest mercat, com el nou nínxol econòmic per tirar endavant els seus negocis, doncs, de fet, crec que un dels mals entesos que van començar a parlar amb gent que es dedica al camp de la traducció automàtica és que es pensaven que amb l'àrab estàndard modern hi havia prou. Llavors, què va passar? Vaig estar parlant amb la persona que romandrà anònima, amb la persona que s'encarrega de fer servir els serveis de traducció automàtica genèrica del castellà a l'àrab estàndard modern i de l'àrab al castellà per la multinacional telefònica i em va explicar que s'havien reunit i que només estaven interessats en la traducció genèrica. Llavors els hi sortien frases com... Clar, que no tenen... És com si la llengua fos denotacional, de traduir paraula per paraula. Llavors, clar, ho van posar a prova i, sincerament, doncs, van acabar deixant-ho estar, no van implementar la traducció genèrica perquè els hi faltava, com he dit abans, aquest component més de capital humà, més d'infraestructura social. No sé, de moment els hi sortien frases com la traducció en l'anglès que tenien era per una de... Nunca fue tan fácil hablar con los de casa. Calling yours never was so easy. Expressions d'aquestes. I fins i tot van fer servir alguns pamflets, però clar, no va anar a bon port perquè els hi falta el component social. No sé si les he respost. Sí. A mi el que m'interessaria més també és tenir una idea una mica de totes aquestes experiències i estratègies transnacionals de la població migrada, tant amb les comunicacions com amb la manera com s'organitzaven la vida, aquest fet de que estan o viuen a El Paso, però també estan connectats amb molts altres llocs del món. Doncs de les experiències transnacionals d'aquestes persones, de com s'organitzen la seva comunicació mediada a través de la tecnologia. Doncs em venen algunes idees de com s'organitza la família transnacional, que té un peu al Marroc, un peu al Paso, etc. Doncs bé, normalment eren homes, ara parlo de la comunitat marroquina, homes joves que tornaven als seus llocs d'origen, repartien 2 targetes SIM, per exemple, tornaven, buscaven la seva i feien servir, de fet, els que anaven i tornaven, que era una manera de repartir el capital comunicatiu entre totes les persones de la xarxa i cada cop anaven sortint més mòbils. Llavors el que aquesta persona feia, i molts d'ells fan, és jugar amb 2 targetes SIM. Juguen amb les tarifes o les ofertes que els donen les multinacionals, llavors en porten 2, una a la cartera i l'altra la que fan servir. Normalment tenen la de les trucades barates per trucades d'aquí i l'altra per les trucades transnacionals. Llavors feien servir una o l'altra depenent del que... Una altra cosa que vaig veure és que fan servir el telèfon mòbil a vegades, segons quin tipus de família. Jo no estic dient que siguin patrons, estic dient casos de com s'organitzen. Una família de Llatinoamèrica que eren 6 persones i tenien un sol telèfon mòbil. Llavors el deixaven a casa i qui se l'enduia, la raó principal, era el que havia d'anar a treballar. Llavors, pràctiques, hi havia
gent que vivia al Paso, la dona més gran, la matriarca de la família que vivia al Paso, tothom la trucava amb ella. Hi havia un preu estipulat del que s'havia de gastar per setmana en aquell mòbil, tot de prepagament. Qui el gastava posava els diners. Llavors, quan una de les filles que vivia a cavall entre el Paso i Londres, doncs aquesta és la que s'encarregava de trucar. I havia aconseguit una tarifa més barata, que era amb una companyia que es diu TalkTalk, que fa justament tarifes només per trucar a l'estat espanyol, i llavors s'esperava els dimecres a rebre aquestes trucades. Amb les nebodes havien quedat que només farien servir el Messenger, i era molt curiós veure com en funció de la generació, del rol que tens dins de la família i del capital econòmic en funció del teu nivell, no? De quin rol s'atribuïen. Però bàsicament vull insistir en aquesta... Tendim a pensar que és una eina personal, no? El telèfon mòbil, i de fet ells el que feien eren donar característiques de col·lectivisme i més de poder circular el capital comunicatiu entre totes les xarxes de la família, no? Un parell d'exemples. Se m'acut ara, no ho diré a ningú, òbviament, i queda enregistrat, però no sé si hi ha en el mercat aparells mòbils amb slots per més d'una targeta SIM, que em sembla que hi hauria un... Una targeta internacional. Doncs ja hi som, l'invent ja el podem esborrar. A mi se m'acudia que hi ha força gent en aquest país que des de fa més de 20 anys treballen en la promoció del català. Sí. Moltes vegades treballant als ajuntaments, als consells comarcals, generalment sota el paraigües del Consorci per la Normalització, i regularment fan com auditories de la presència del català i de l'absència del català pels carrers, i miren allò per sectors on hi ha mancances, que és una manera de prioritzar les accions. Però em sembla que, pel que estàs dient, i amb el canvi ara de composició de la població, l'absència del català en aquests locutoris és molt més difícil de superar, perquè no hi ha una competència en una llengua, hi ha una competència en moltíssimes. No sé si se'ns acut algun comentari sobre això, i si aquests lingüistes professionals, diguéssim, que treballen per l'administració, no podrien fer propostes de serveis en els locutoris d'impresos, de llistes de paraules ben traduïdes, ben escrites, no només en català i castellà, sinó potser en altres llengües i tot. No sé si tens alguna cosa a dir. Doncs bé, sí, bàsicament crec que dins dels locutoris, i per això de fet he separat, quan parlava de llengües que estan minoritzades, el català d'altres llengües, perquè crec que és un problema que tenim, no? El català en el locutori que vaig observar només hi havia la llicència que han de tenir penjada de cara al públic per obligació, i és l'únic que vaig veure en català. Llavors venia gent del Consorci, venia gent que buscava parelles lingüístiques, etc. És a dir, que jo crec que hi ha clarament una voluntat, el que passa que no sé en quin problema ens trobem que no acaba de funcionar. Llavors els pamflets, tal com entraven, sortien. Potser per això, potser perquè molts no tenen accés al mode escrit. Primer, crec que haig de dir que és obvi, però s'ha de dir, que crec que també les dades que he presentat són d'un locutori d'un barri molt concret. Per això he dit al principi que crec que el castellà estava per sobre del català. La configuració del barri que vaig observar, un 23% de persones de la configuració social van néixer, avui un 23% són persones que van néixer a altres comunitats autònomes. Per tant, el mercat era clarament en castellà. Jo he observat altres locutoris on hi havia molta més presència del català. El que passa que el que ens trobem en aquests barris, doncs, hi va haver de fet una iniciativa, ara m'hi has fet pensar, i és de portar-los a les biblioteques públiques que estaven bastant a prop. I es deien Punt TICS i tenen accés a les tecnologies de manera totalment gratuïta. Què va passar? Alguns ho van provar i després van posar que a l'entrada havies de tenir una targeta. A la targeta que has de tenir per entrar en aquests punts TICS i fer-los servir quan vulguis, obren matí i tarda, doncs els hi van fer posar una foto. I llavors la majoria va dir que no hi anava, perquè tot i que no havien d'estar registrats,
tot i que no havien d'estar registrats, ni se'ls hi demanava, i ho van fer exclusivament, bueno, molt pensant en ells, no? I a més al costat hi havia un suport, un tutor de català. Estic pensant en les dues ciutats que vaig analitzar. Un tutor de català hauria sigut perfecte, però amb les condicions en les quals vivien, que anaven al locutori per buscar sostre o altres coses, tenien por. Primer prioritzaven el seu estatus de ciutadania. I llavors el tema foto, no sé, són petites coses, no? Jo crec que l'intent hi és i crec que s'ha d'anar per aquestes vies. I la iniciativa del Puntic, que va sortir fa un parell d'anys a la ciutat on estic parlant, crec que és una bona manera de començar. Potser jo inclouria gent de l'estudi i que ens donés consells també, és a dir, un estudi més que ens ho expliquin, no? També, perquè si no em sentiria com donant-los el què fer. Entre tots segur que trobàvem la manera. Ja que hi ha les eines i les ganes. Merci. Molt bé, moltes gràcies i continuem doncs en el debat virtual que donem opció als estudiants també a participar, no? Molt bé, moltes gràcies,